Paraules i expressions catalanes que no tenen traducció al castellà. Sabies que hi ha expressions en català que no tenen traducció al castellà? El català és un idioma ple de paraules i expressions úniques que expliquen idees d'una manera molt especial. Avui veurem 6 d'aquestes expressions que segur et faran somriure i per fer-ho més divertit les acompanyarem en escenes d'anime. Som-hi, doncs! Comencem, doncs, per enllestir. Em pots dir què vol dir? Et deixo uns segons per rumiar. I si ho posem en context? Enllestiu d'una vegada la preselecció. Ei, enllesteixin. No tenim temps per perdre jugant a detectius nosaltres. Enllestir vol dir donar-se pressa per acabar una feina amb eficàcia. Ho sabies? Ara passem a una expressió molt divertida. Què t'empatolles? Què creus que vol dir? Pensa-hi uns segons. I si ho veiem en acció? Però què t'empatolles? Quina herència més absurda! Però què t'empatolles, Ararran? Però si jo em dic Conan! Què t'empatolles vol dir què estàs dient quan algú està parlant de manera confusa i enredada. Ara que ja la coneixes, creus que la utilitzaries? I ara, una expressió que segur t'agrada. Tocar el dos. Alguna idea de què vol dir? Tens uns segons per pensar-hi. I si et dono una pista amb aquests exemples? Toca el 2, imbècil! Ah, sí? Jo estava convençut que havies tocat el 2. Tocar el 2 significa marxar d'un lloc, normalment de pressa, i sovint perquè no vols estar-hi més. Ara ja saps què vol dir tocar el 2. I ara anem amb una paraula molt peculiar, sapat. T'imagines què pot voler dir? Pren-te uns instants per rumiar-ho. I si ho veiem en acció? Llavors, aquell home sapat va localitzar el senyor Hirota i el va assassinar. I l'home sapat també l'han mort en aquesta habitació. Només sé que és el lluitador més gran del cel, de la terra, dels astres i de la galàxia. Tant com diu? Doncs així deu ser molt sapat, si és veritat. Sapat és una manera de descriure una persona corpulenta, gran i forta. Es pot fer servir per parlar d'algú amb molta presència física. Ara que ja coneixes sapat, segur que el començaràs a veure a tot arreu. Tens algun amic o amiga que encaixi en aquesta descripció? Seguim amb una paraula molt curta però molt poderosa, pas. Saps com s'utilitza? Pensa-hi uns segons. I si veiem un exemple visual? I no li donaré pas una barca al primer que passi! Jo no ho soc pas. Jo no puc ser tan forta com ella. Curar-me les ferides? No ho necessito pas. Pas és una manera molt contundent de dir que no. L'utilitzaries en el teu dia a dia? I per acabar, una expressió que segur et sorprendrà. Has begut oli. Què creus que vol dir? T'ho imagines? Et deixo rumiar uns segons. I si veiem com es pot utilitzar aquesta expressió? Ja has begut oli! Has trencat la teva promesa, no tornaràs a veure el teu germà. Ha begut oli! Has begut oli és una manera d'indicar que algú està en problemes greus o que ja no hi ha solució. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que t'hagi agradat aquestes expressions catalanes tan úniques. Quina és la teva preferida? Deixa'm un comentari i no oblidis subscriure-te per més contingut divertit i educatiu. Fins aviat!